Alan Norris i Sharon Prince es van proclamar vencedors del tercer Catalonia Open Darts, la competició internacional de darts més important que es disputa a Catalunya i a la península va repetir escenari l'antiga fàbrica Llobet Gurí de Calella. A la sala de joc es van disposar de 41 línies de tir per acollir els 149 esportistes masculins i les 29 femenines que van assistir a la cita internacional. Novament, l'alta participació va ser un èxit i es va superar el rècord de l'edició anterior, tot consolidant el Catalonia Open com una de les competicions importants dins del calendari del rànquing mundial de la Federació Mundial de Darts. Enguany van ser 14 els països representats a la competició, amb la presència dels principals països punters en l'esport dels darts, com són Anglaterra, Holanda, Escòcia i Bèlgica. Una de les novetats d'aquesta tercera edició va ser l'estrena com a puntuable de segona categoria per al rànquing mundial de la World Darts Federation, fet que va suposar un gran atractiu per als principals esportistes del top 30 mundial, tant en dones com en homes, ja que això significa que hi ha més punts en joc i més opcions per sumar per a la classificació final del rànquing. Aquest atractiu es va traduir amb la participació d'un major nombre dels millors esportistes del moment, com l'actual número 1 del rànquing mundial, Alan Norris. És un dels millors que hi ha. El que el defineix els dardos no és realment el que sigui bon tirador, sinó que sigui una persona jugant i que si guanyes o perd, ell està allí, és molt agradable. El primer Open va ser molt agradable, però aquest ha sigut molt bo i espero que l'any que ve sigui millor encara. En aquesta edició han participat molts més esportistes de molt més nivell, principalment del top 50 mundial, fet que hi ha hagut partides només a primera ronda de molt alt nivell. Nosaltres juguem el 500 o doble out, el millor de 5 partides, i el guanyador ha d'acabar la partida amb un doble. Evidentment, clavar el dart amb un doble és molt difícil. I això fa que els esportistes participants a la vegada tinguin aquella pressió de millorar el seu nivell i, per tant, assolir més nivell de cara a properes competicions i properes reptes. Tot i la gran participació catalana capitanejada per Juan Robles, Raúl Invernón, Ignasi Basullas o Fernando Gavilán, cap d'ells va poder amb la superioritat britànica que va enfrontar a la final Alan Norris i Samuel Head. Una final en què Norris va fer valer la seva posició de número 1 del rànquing mundial per endur-se el triomf per un còmode 6-1. En categoria femenina, Laura Damont, Núria Plaza, Isi Chaparro, Loli Cascales i la vigent campiona catalana Yolanda Riba no van poder arribar a la gran final, on l'holandesa Sharon Prince va revalidar el títol aconseguit l'any passat.